Hola, molt bona vesprada. Així estem en l'hotel RH Bairen, les instal·lacions des de les quals solem saludar-los quan arriba el moment d'assetar el test de magasin així a tres a fora. Avui és divendres, dia 29, i anem a encetar eh, un, un cicle de magasin especial dedicat a la Semana Santa de Gandia. Así està el Pasio, la revista per excel·lència de la Semana Santa de Gandia. En esta portada, que és obra, una fotografia obra d'Encarna Fuster, que ja va don, ja va exposar en el moment de la presentació d'aquesta revista del Pasio, el que suposava per a ella eh ser l'autora de la portada d'aquesta revista emblemàtica de la Semana Santa. Si està arreplegada tota la tradició, un Pasio que parla de costums i tradicions tot al voltant de la Semana de Gandia que volem que a partir d'ara en aquest test de magazine visquen amb nosaltres perquè anem a parlar amb totes i cadascuna de les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia i també amb responsables, membres de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa i també es acompanyarà en este cicle de magazines especial Setmana Santa el regidor delegat de l'Ajuntament de Gandia de la Setmana Santa Cirò Palmer, però això no ho fem més que començar i anem a començar eh, per una germandat eh, molt estimada, molt volguda i que també té les seves particularitats dins del calendari de la Setmana Santa de Gandia perquè estem parlant de la germandat del Santíssim Exeomo i ens acompanyen ja les persones que van a parlar-nos d'aquesta germandat. Maria José Tarrazó, germana major del Santíssim Exciomo. Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya com a vicegermà major José Tarrazó. José, bona vesprada. Bona vesprada. Bé, bueno, així veiem que la tradició de la Setmana Santa queda en família i la veritat és que dona gust no? viure la Setmana Santa en, en família, no? de generació en generació, això és tot un luxe. La veritat és que sí. Jo puc dir que, clar, jo l'he viscut des de sempre en la meva família i continuo en aquesta tradició. A nit mateix estava provant-li la vesta al xiquet i tenia una emoció que no m'aguantava. Gans sí. eh, de que arribi, la... és es dia esforç de la Setmana Santa. Sí, perquè la Setmana Santa la celebrem una vegada a l'any i tot l'any el, el, pas és preparant les situacions que tenim sí. que tindre per davant i és, i és veritat que estem bien ja ansiosos perquè comence. Mm. Parlem del Santíssim Exceomo. Eh, clar, l'Exceomo, molta devoció, eh, molta passió que genera en la ciutat de Gandia. També parlem de l'Exceomet, també eh, important en aquest trajecte infantil, que és una novetat eh, que es va instaurar l'any passat i que continua. Però, clar, eh, jo mostrava el Passio, la revista oficial de la Setmana Santa, també tenim així la guia de processons, que la veritat és que és molt efectiva, és una edició de butxaca, i així tenim tot detallat les processons i també les germandats, i així és parat del Santíssim Ecceomo. Eh, clar, des de la parròquia de Sant Josep, a la que pertany, està germandat desenvolupa un gran nombre d'actes. Eh, anem pas per pas. Dissabte de Passió, després de la processó del, Santísi, del Sant Rosari, que organitza la Junta Major de Germandats, eh, representen l'auto sacramental del juicio de Jesús. Comenteu-me. Este... Sí, correcte. L'acte sacramental és, com diu el seu nom, és una representació teatral eh, feta en València. La vam recuperar l'any 2002, com ben comentat, eh, som una germandat eh, molt de barri, molt unida, i ens encanta recuperar les costums i tradicions, i en aquell moment va sorgir l'oportunitat de, de, recuperar aquest acte sacramental, en el que any rere any intentem incloure alguna novetat, uh -huh. que, eh, és difícil perquè és una història que ja tot el món la coneixem, claro. però sempre intentem donar-li alguna volteta per a que aquella persona que ve a disfrutar-la cada any puga trobar-se un detall que no coneixia. Ara mateix estem representant des de l'entrada de Jesús en Jerusalem fins al moment pròpiament dit de pròpia l'exeomo. Mm -hmm. eh, continuant, no sé, sí, vols afegir... Jo majoria que l'hem recuperada i això es fonamenta en que en l'edat mitjana, en la plaça major es celebrava una representació del de juí de Jesús, ah. on es muntaven un parell de cadafals, on un representava el parau de, de Pilatos i l'altre el de Caifàs i els actors eren veïns de, de Gandia en aquell moment. Uh -huh. Per això la germana major que hem recuperat, vam recuperar el 2002, com ella ja ha dit, sí. per a celebrar el cinquantenari de la nostra refundació. Així tenim un bon exemple de la importància de la Setmana Santa de Germandats con Bosta, del Santíssim Exteomo, que és recuperar la nostra història. Sí, la veritat és que sí, som una germana que ens agrada preocupar-nos per, per eixa part de, de recuperar coses mm -hmm. i mantenir-les actuals, però també basant-nos en, en, en com eren. De fet, aquesta representació era una representació feta per veïns i, a dia d'avui, continua, continua sent representada per, tant per cofrades de la germana com per veïns del propi barri del Raval que volen apropar-se a participar en ella. Mm, quin gust, no? Treballar a la veritat és que sí. Disfrutar-ho la Setmana Santa. Després, dimarts sant, eh, té lloc el, el Via Crucis, pels carrers de la, de la barriada, amb la imatge de l'Exiomet. Suposa que un moment eh, molt especial. La veritat és que per a mi és un dels moments més íntims, perquè eh, anar pels carrers del, del Raval Pur, estretets, en la imatge sí. antiga, que és de tots els veïns, i que també Gràcies a la Germandat i a, i a moltes altres persones es va recuperar després de la guerra civil i donar-li un poquet d'aixa importància en aquest moment és una cosa meravellosa. Calia que dia que viureu, no? És una imatge que ve datada en del segle XVIII, que estava pròpiament dita en el barri del Raval mm. i que els veïns es passaven de casa en casa quan havia una persona malalta o, o, o en perill de mort i se la portava a sa casa. Ah, I aleshores, de, quan va arribar la Guerra Civil, bueno, se li celebraven unes festes també de, en el barri, en el carrer Algeceria, que és un carrer que antigament es dia de la sang, molt antigament, i que eh, després de la guerra, pues, en la guerra es va amagar aquesta imatge i després de la guerra va intentar recuperar-se les, les festes, però no, van, no va ser a Xina. I ja en la dècada dels 80 del segle passat, pues, un grup de, de cofrades de la Germandat, que dirigien la Germandat, va aconseguir que es tornara a portar aquesta imatge al carrer i està depositada a l'Iglésia del Raval i la Germandat li va dedicar el Via Crucis Penitencial el dimarts. Ah. Perquè parlant de l'Exomet, eh, hi ha un trasllat infantil, que això és novetat de, de l'any passat. Sí, l'any passat eh, finalment vam a portar a terme aquesta idea. Era una idea que sorgia perquè la imatge de l'Exomet eh, la, el, el, el divendres sempre al matí la traslladem mm. des de l'església de Sant Josep fins al, al carrer Colón, que és des d'on estem situats per eixir a la processó del divendres. Uh -huh del divendres sant. Ho fem per el matí per organització nostra, perquè per la vesprada sempre és un poc més complicat, el trasllat, està tot el món sí. pendent de vestir-se, de ser de allà. I... I ja feia temps que, que casualitats, doncs, venien alguns xiques que són fills de cofrades i venien a acompanyar-nos i els més majors doncs, sempre es feia il·lusió de dir que estàvem portant la imatge i vam dir, per què no intentem donar-los... Que els donar protagonistes. Eixa, eixa importància, aixe protagonisme. Sí. I finalment l'any passat doncs, ho vam dur a terme és una professor oberta a tots els xiquets de la ciutat uh -huh. i de la comarca de la Safor que vulguin participar i vindre a partir de les 12.30 en l'Església de Sant Josep i el que fem és acompanyar la imatge de l'acciament des de l'Església de Sant Josep fins a la d'Escola Espies que és la que marca l'inici de la professor de, de, uh -huh. de per la vesprada. I a donar-los el seu espai, als més, més nanos no? de la família. Sí, exacte, la idea és que sigui família. una professora de xiquets i per, feta per xiquets i per a xiquets. Per a xiquets els sí. majors creem un segon processó per la part externa, però intentem que siguin ells els que fan les files, ells mateixos són els que, els que arrastren l'anda en, en, un carret, perquè òbviament són massa menuts per a poder portar-la a muscle, ells mateixos són les xiques que, que estan per mig controlant una miqueta la professora, com si fos la d'adults, però en, sí. en versió infantil. Estem ja a la recta final d'aquesta xerradeta, el temps passa a volar, la veritat, perquè són tantes coses que afortunadament aporta cadascuna de les germandats, i en aquest cas estem parlant del Santíssim Ecciomo, que, que és un exemple del que, com no és, és normal que la Setmana Santa ha de ser declarada d'interès turístic nacional gràcies a l'aportació que realitza, per, per exemple, per part del Santíssim Ecthiomo. Clar, Estem parlant de l'exomet dir que eh, està exposat habitualment en, en la parròquia de Sant Josep, però en parlar del tro, en, en totes les processons, el tro, hem de parlar de caps de ferro, que, per cert, en l'edició d'enguany del, del passió es fa una menció especial als caps de ferro, que són els que custodien, eh, en aquest cas, el, el tro de les antisimeccions, no? Sí, és, una, és. un element també... Portem una de les coses més, de seguretat més antics del sí. món custodiant-nos. La veritat és que eh, els caps de ferro lleixien també. Per, estic parlant, no en el que parla de, de la les germandats, en, en l'edat mitjana, acompanyant sí. els processos de Semana Santa, i després de la Guerra Civil, sobre la dècada de 50, que es va recuperar la Semana Santa en Gandia, la nostra germandat treia els caps de ferro, els romanos, que diguem l'esquadra de romanos. Sí. Cosa curiosa, els trages es jugaven en una tenda en València, perquè eren llogats, no podien ser... no havia diners per, a, per a fer-los propis. Fer I ja també en l'any de 2002, quan celebrarem el cinquantenari de la refundació, vam decidir que podríem recuperar aquesta tradició. Mm. I l'esquadra va començar seguint quatre romanos en trajes llogats, i avui en dia ja són 14 o 17 Dècent. Dècent en trajes propis que la Germanat ha anat fent. En un, en un uh -huh. guió personalitzat per a ells i una distinció per al cap de l'esquadra. Això es vol dir que les coses estan fent-se bé i que la gent té ganes de més. La veritat és que sí, tenim, la veritat és que tenim molta gent interessada en, en, en ser part de la Germanat en la, en la vessant de, de romans mm. i nosaltres, en la mesura que puguem, ho intentarem portar endavant. Oh, només queda, si voleu portar alguna coseta més, eh, si no és desitjar i eh, segur que disfruteu de la Setmana Santa i la gent està convidada a la Setmana Santa de Gandia no? sí, per a, a disfrutar-ho. Jo reiterar per, per favor que tot el món, tot aquell xiquet que tinga il·lusió de participar del trasllat infantil mm -hmm. està obert a tot el món, no fa falta ser cofrade de la germandat ni, ni, ni ser cofrade de Gandia, qualsevol xiquet que tinga il·lusió de vindre i acompanyar-nos, es ve vestit de particular i uh -huh. nosaltres els donarem una canyeta per a poder participar de la professora. Que és el tallat infantil és... Es... El divendres sant a les 12 i mitja, de l'Eglésia de Sant Josep. Que bon noten, es tenen esa <laughs> cita a més altíssim exiomo. És moltes altres, com ha quedat demostrat. Moltíssimes gràcies, Maria José i José, per estar amb nosaltres i encetar aquest espai, magasin especial dedicat a la Setmana Santa de Gandia. A vosaltres, a vosaltres. per dedicar-nos este temps. Com dic sempre, entre totes i tots, fem la festa i la Setmana Santa de Gandia s'ho mereix. Gràcies. Gràcies. Ja ho sabem, Setmana Santa per davant. Nosaltres continuem perquè estem en l'equador del programa i hem de parlar amb una altra de les germandats de la Setmana Santa de Gandia. Seguim parlant de la Setmana Santa de Gandia, abans parlàvem de la Germandat del Santíssim Exiomo i ara arriba el moment de conèixer un poc més a la Germandat d'Entrada de, de Jesús en Jerusalem. Eh, volem que ens ho en tot el que suposa aquesta germandat eh, que també té les seues particularitats. Si les presenta als representants d'aquesta germandat en aquest temps especial, Semana Santa, del magasin a Telesafor. Maria Dolores Ferrer, com a germana major. Maria Dolores, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya com a secretari de la germandat d'entrada de, de Jesús en Jerusalem, Vicent Lloret. Vicent, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, germandat de Eh, entrada de Jesús en Jerusalem. Eh, suposa que per a vosaltres la millor germandat de la Setmana Santa de Gandia. Comenteu-me, li tireu... Eh... no sé si des de, des de quan la germandat, si ve de tradició familiar o... No, perquè jo no, no, no he estat mai en cap germandat. Quan, des de que vam fundar la de Beniopa em vaig decidir a, a estar en ella. A estar en ella. Vicent, i a tu també, com, com ve caure la germandat? d'entrada de Jesús en Jerusalem? Bé, jo sóc de Beniopo i no tinc una tradició de la Setmana Santa des de molt jove, però vaig decidir, poc abans de l'adolescència, formar part de la mateixa. Sí que m'unien vincles d'amistat amb la germana Major, per exemple, o amb el meu veïnat, i vaig decidir apuntar-me i formar un poquet part de de la germandat i fer sí. també poble, que és el cap a la fi el que s'aconsegueix amb aquest tipus d'iniciatives. Mm. En parlarem d'aquesta de, seu de la germandat, de l'entrada de Jesús en Jerusalem, que es du fins a l'església Santa Maria Magdalena de Beniopa, eh, perquè, de fet, així en el passió, hi ha un parell d'articles que refereixen a aquesta història tan particular eh, que, de fet, Tu eres l'autor, Vicent. En parlarem, però primer fem un repàs per, eh, per aquestes particularitats, pel que fa a les processons que estan així replegades en aquesta guia de processos de la Setmana Santa. Anem a la pàgina eh, que parla d'entrada de Jesús en Jerusalem. I així es diu que organitza la processó del dissabte de passió pels carrers de Beniopa, districte en el qual està ubicada la seu canònica, la parròquia de Maria Magdalena. És a dir, estem parlant d'un eh, espai neuràlgic per a la germandat? Com... Eh, alguna referència històrica, Vicent, d'aquesta seu canònica? Bé, el poble de Beniopó, malgrat pertanyer a Gandia des de l'any 65, jo crec que guarda la seva essència d'una forma molt notòria. Jo crec que això demostra perfectament la nostra parròquia. Encara que no és un lloc relativament antic del nostre poble, ja que això cal anar a la plaça de la presó i a aquests llocs, aquesta església jo crec que és un exemple del neoclàssic totalment. Per tant, que la nostra processó sortisga des d'aquest punt concretament és fer un itinerari que va a passar per tot el casc històric del poble de Beniopó. Uh -huh. Per tant, no és, una, no és de forma atzarosa que la professora sortís cada sí o perquè estigui a la parròquia o sí, sinó perquè significa tot un cicle que recorre tota l'essència de l'Avenió Pontiga. Per tant, el començar de i l'acabar a té molt de significat per a nosaltres. Ah. Uh -huh. Eh, jo no sé, eh, en el teu cas, Mediadores, com a germana major, si tingués que des destacar algun moment eh, de tota la programació de la Setmana Santa de, de Gandia, eh, quin seria? No sé si en relació a la germandat o a títol personal. També. Jo, ah, d'això, el que més m'apanya és la, la meva professora, però mm. n'hi ha altres que també m'encanten. Uh -huh. Està la professor del, del silenci, de la soledat, el dissabte. Jo ja fa moltíssims, fa quasi 30 anys que ells de representar i és una que m'impacta. La veritat és que m'agraden totes. Jo el meu d'això no concebís la Setmana Santa fora de Gandia i mira que n'hi ha Setmanes Santes precioses per tota Espanya, però jo la Setmana Santa la concebís que en Gandia. Clar, que per molt que es porten de fora, com la de casa, no hi ha ningú. No, no. De fet, eh, ahir estem esperant que arribi ja aquesta declaració eh, de Festa d'Interès Turístic Nacional, que tots confiem que arribarà, perquè per això en l'informe, tots els documents que s'han facilitat eh, per a que aquest ministeri diga que sí, és Festa d'Interès Turístic Nacional, es demostra, està més que justificat. Però a més, la imatge participa, la imatge de l'entrada de Jesús en Jerusalem, participa, segons es diu, es diu així en la guia de processons, en les processons del diumenge de Rams que organitza la Major de Germandats. Un moment especial també? També, sí. També, també. Teniu que, no sé, en aquest cas, Vicent, eh... Bé, no, saltes, alguna referència a aquest moment? La nostra processó gran, diguem, és la del dissabte, de passió, que és quan sí. surt la processó pel nostre poble, el dia següent el que fem, que és el dia de la nostra germandat, al cap i a la fi, que és el diumenge de Rams, és cedir el nostre grup escultòric a la Junta Major. I la Junta Major el que fa és fer la processó on tots els cofrares de Gandia participen. Mm. Naturalment, per a nosaltres és una gran processó, perquè és el dia de l'entrada de Jesús en Jerusalem. Per tant, acabar la processó amb tots els nostres companys cofrares davant, amb les nostres palmes, que és el nostre atribut com a cofrares, mm. i amb sí. el nostre grup escultòric, és un dia, naturalment, de molta celebració per a nosaltres. Mm. Abans, és un dia de xolla, no?, de és el dia que Jesús va entrar en Jerusalem, no estem parlant ja de sants o terraments o de dissabte de la soledat, que és molt més trista, encara estem vivint un moment prou d'alegria dintre de de la Setmana Santa. Mm -hmm. Eh, clar, tu acabes de fer referència a Vicent, eh és una nota particular eh que és eh característica de la de la germandat d'entrada de Jesús en Jerusalem i és que els confrares eh porteu palmes en tots els els desfiles processonals en lloc de bàculs o sirials. Eh supose que satisfes d'aquest tret particular, no, de la de la germandat. Portem, portem la palma en totes les, les processons, menys quan hi haguem de representants en les altres, altres processons, que entonces sí que portem un bàcul. Uh -huh. En aquest cas, així tenim un bon exemple, eh, en tot el respecte d'aquesta barreja, d'aquesta combinació generacional, perquè fa la implicació de la Setmana Santa, eh, molta gent jove, és habitual eh, que la tradició vagi de, de família en família, per la implicació de la, de la Setmana Santa i això s'ha de viure. Qui té un membre de la família jo crec que contagia no? a la resta de, jo pense que de sí. membres de la família. La Setmana Santa no tant com les falles. Crec que les falles es mereixen per un altre àmbit en aquest aspecte, però la, la, la Setmana Santa jo crec que és molt d'herància, molt de generació. Jo sí que penso que quan una família està vinculada a la Setmana Santa, Arrossega tota la resta, fiixa, netxa, ha vist tot. Mm. I jo crec que la nostra germandat això es viu molt, perquè és una germandat humil, reduïda, però molt familiar. On podem contar a mares, a filles, a cosins, a veïns, no és tot com una gran família. Mm. Estem, tornem a fer referència a este, esta revista, al Passio, la revista oficial de la Setmana Santa. Està fent referència a aquest article que s'inclou en les col·laboracions en, de diferents germandats. Eh, Parlem d'aquesta relació com a seu de la germandat de l'església de, de Beniopa. Després també n'hi ha un altre article que has, eh, que has escrit per a aquest número eh, que parla Setmana Santa a Beniopa. Eh, quina era la idea o el missatge que llances en, aquest, en aquests en aquest articles de la particularitat de la celebració de la Setmana Santa en venir a Pac com, a com a poble, en la implicació de tot el... De tot el veïnat. Efectivament, la nostra germandat és una germandat jove, és una germandat que va sorgir fa pocs anys si hem de comparar-la amb altres germandats de Gandia. Podem dir una data de fundació que seria l'any 82 després ja sortiria en processó l'any 84 i 85, però per a poder dir què es feia en, en Benyopo durant la Setmana Santa abans de la fundació de la nostra germandat, i l'article ho plasma molt bé. Apareixen les xicotetes professors que fem, apareix la Salpassà, que era una cosa molt típica que es feia a Beniopa, els dimecres sants, que té una tradició pagana també, apareix un poquet irreflexat reflexat l'origen on està, i sobretot jo convidaria a tothom a veure aquest llibre, no? perquè apareix el sepulcre que teníem nosaltres. Sí. És una xòria. sepulcre amb la talla del Cris Jacent al seu Eu... dintre, una fotografia de Ramon Lleste. Efectivament, una veritable xoia perquè a dia mm. d'avui, malauradament, no tenim aquest sepulcre, però jo crec que tot el món ha de gaudir almenys d'una fotografia d'ell. I la fotografia sí. que acompanya és l'encontre gloriós que tenia lloc al carrer Barraques, mm. on apareix una candelària, una candelària que, com a nota curiosa, com venia o no tenia suficients diners per a comprar moltes imatges, se li posava el xesuset així i quan havien de fer-la de soledat li llevaven el xesuset. Quan ah. havien fer-la de Mare de Déu li posaven saben el Jesuset. I en compte de tindre un ressuscitat, com a dia d'avui estem acostumbrats, el ressuscitat era un Jesuset de Praga menudet. Sí. Per tant, hi veiem com no, la, la picaresca un poc de venir o sí. intentar portar la Setmana Santa i què tenim, un Jesuset menut? Doncs pues mos farà de Cristo en 33 anys i Cristo en un any. Per tant, és, és curiós, ja apareix aquesta imatge ahí. ahí es nota le, le, les ganes mm. de, de, de les ganes de fer, devoció, passió, de fer, no? de fer no? la, de la, la, Setmana Santa. Mm. Doncs bé, hem de posar el punt final. Eh, moltes gràcies per acostar-vos a aquest acostar -vos vos racó especial Semana Santa Exacte. del magazín, Maria Dolores i Vicent. Eh, enhorabona per la tasca, per la contribució, com el que anem a dir a totes i cadascuna de les germandats, per aquesta contribució, aquesta aportació per fer eh, la Semana Santa de Gandia cada vegada, cada any, més, més gran. Moltes, gràcies. Gràcies a Ara sí, posem el punt i final al temps de magazín, este primer especial Setmana Santa de Gandia, ja saben que és, fins al pròxim dia 12 d'abril anem a dedicar cada dia a compartir la història i els trets particulars, les característiques de cadascuna de les germandats, de les 18 germandats que totes treballen per la Setmana Santa de Gandia. Per aquesta part, no res més, que passen un bon cap de setmana i dilluns, ja saben, a la mateixa hora, així els esperem al magazín de Telesafor. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Vaig a presentar-vos la revista Història i Vida. Aquesta revista la trobareu a les biblioteques de la xarxa municipal de Gandia i en el cas de la biblioteca central on estem, a la seva sala de premsa, la hemeroteca, que està just a la seva entrada i on tingueu un ampli espai i un mobiliari còmode poder gaudir del fosc que conté. El fosc que conté esta sala de premsa és la, pre la premsa periòdica diària, el que coneguem com a diaris, en el que rebem 10 tots els dies, des de la Comunitat Valenciana, Nacionals, d'Economia i Esport, també disposem de la premsa digital, de la que tinguem quatre ordinadors per els usuaris tinguin lliure accés a la premsa de diferents països i les diferents matèries. I les revistes on tinguem la revista Història i Vida. Les revistes tenen més de 60 i abarquen tots els camps, des d'economia, automobilisme, cuina, societat, eh, bricolatge, eh, esport i les d'història, que és la que anem a parlar, història i vida. Les revistes les tinguem posades en uns expositors en què tinguem a la part de davant la més recient i dins les anteriors perquè la gent pugui fer lliure accés d'elles en el préstec. Bé. Anem a parlar de la revista Història i Vida. La revista Història i Vida és una, una publicació espanyola que és de divulgació d'història i art, que és de periodicitat mensual i té aproximadament unes 100 pàgines. Aquesta revista va aparèixer en 1968, en un moment en què en Espanya no n'hi havia res en aquest camp de la divulgació històrica. I, i al llarg dels anys, l'any passat va complir 50 anys, s'ha convertit en un referent en el seu sector. L'any 2003 va rebre el premi a la millor revista espanyola especialitzada. Aquesta revista, com ja he dit, va aparèixer en 1968 i en un principi el seu format era més menut, era un tamany holandès, com les revistes d'història que n'havien havia en aquell moment, Tempo d'Història, Història de 16, ja desaparegudes, i en l'actualitat han agrandat el seu tamany arribant fins a un dinar quatre. Aquesta revista va dirigida a totes aquelles persones que busquen una divulgació històrica de qualitat. En ella es recullen articles publicats amb rigor científic per als millors especialistes. Abarca totes les èpoques, tots els països, totes les cultures. Entonces, en ella pots pues tindre estudis de les antigues civilitzacions, passant per Egipte, Grècia, Roma, per l'època mitjaval, per l'esplendor del Renaixement fins a arribar a l'època contemporània. En, totes, en tots els números porten sempre un dossier monogràfic on s'arrepleguen articles sobre aquest tema, també porten sempre estudis sobre la història d'Espanya i també hi ha unes seccions fixes, que són comentaris de llibres, de, de pel·lícules, de fotos amb història, anèdotes de la història. Bé, en conclusió, per acabar, la revista Història i Vida i tot el fons de, de revistes que tenim vos esperen a les nostres biblioteques per a que podeu gaudir-los. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai.